La força d'aquest equip resideix en el valor humà del vestidor. La primera mostra a l'inici del partit amb el petit homenatge que s'ha fet a Jordi Aláez. El davanter internacional es perdrà el que resta de temporada. Malgrat les dificultats, l'Andorra ha sortit a totes. En el primer minut, ocasió de Chus Rubio. Als 23 minuts ha arribat el primer gol. La vaselina de Cristian va al travesser. Atén el rebuig, Àlex Sánchez afusella al fons de la xarxa. Abans del descans ha arribat el primer avís del Sant Cristóbal. A la represa, els agarencs han premut l'accelerador, amb un setge constant a la porteria d'un Ferran Pol, que avui ha brillat amb llum pròpia. De tant trucar la porta, als 70 minuts ha arribat el gol de l'empat. L'Andorra, carregat de baixes, semblava que es podria enfonsar. Ans al contrari, en aquest contraatac, Ludo té la calma necessària per entregar la pilota a Marc Pujol. L'internacional andorrà no perdona, atorgant 3 punts d'or a l'Andorra. Malgrat les condicions desfavorables que teníem amb baixes, amb lesions que hem viscut aquestes dues últimes setmanes, l'equip, estic orgullós d'ells, han fet un treball extraordinari, han fet un treball partint de la defensa increïble i aquesta victòria l'hem dedicat a en Jordi Aláez perquè al final el perdem durant tota la temporada i ens sap molt de greu. La felicitat no ha estat plena. Enguany el capità Ludo té els àrbitres creuats. Avui segona expulsió absurda. Aquesta vegada ha vist la segona groga per pèrdua de temps segons la interpretació arbitral.